de la Federació, pares, mares, avis, tiets, tietes, gràcies per convidar-nos una altra vegada a la vostra festa de presentació. Cada any més o menys us dic el mateix, Gràcies per convidar-nos i gràcies sobretot a la Junta, als coordinadors, als entrenadors, als educadors, monitors, per la feina que fan amb la veïnada del nostre poble i ara també amb la veïnada del nostre entorn, no només de Vilablareix. Aquesta feina que feu des de ben petits de formar-los en l'esport i sobretot de formar-los en els valors de l'esforç, de la companyonia, d'intentar ensenyar-los que les coses que no són de tots no vol dir que no siguin de ningú, sinó que hem de tenir respecte pels contraris, respecte per les instal·lacions, respecte per als àrbits i per als pares de l'equip contrari. Aquests valors d'esforç i de companyonia que acompanyen el nostre club arreu on va i que ens fan sentir orgullosos. Nosaltres, des de l'Ajuntament, com sempre, estar al vostre costat en tot allò que podem fer i, com sempre, intentar adequar les nostres instal·lacions a les vostres necessitats. I a tots els pares i mares, doncs, gràcies per la confiança que feu en aquest club, en aquest municipi, en aquest poble, i per portar Vilablareix més enllà en el món del futbol, en aquest cas, però sobretot en el món dels valors. Moltes gràcies i reflexioneu fort avui. Gràcies. Moltes gràcies per l'assistència de David, a la federació, en aquest cas en Lluís Ferrer com a nou delegat de la federació i en Joan Carles que l'ha acompanyat, que fins ara era el delegat de la mateixa. Bé, com cada any, i repetint una miqueta de l'any passat i no fer gaire extens una gran xerrada d'aquí, feu-vos partícips un any més del treball que entrenadors, coordinació i junta fan dia a dia perquè tot això funcioni, perquè tot no deixa de ser un engranatge que cadascú és una peça important. Fins i tot vosaltres, els pares, el trasllat del treball que es fa aquí, continuar-lo a casa en quant a compartir els mateixos ideals, els mateixos valors, etc. No gaire res més, no em vull extendre, passarem a la presentació dels nanos, que són els protagonistes d'avui, qui són els que realment avui s'han de portar l'aplaudiment i el reconeixement de tots. Moltes gràcies per assistir.